La ciutat de Balaguer homenatjarà el comtat d'Urgell el pròxim cap de setmana amb un grapat d'activitats culturals i històriques. Una jornada que tindrà el seu plat fort el dissabte 4 de juny a la tarda amb una ballada de sardanes lligada al comtat d'Urgell i en col·laboració amb el Consell Comarcal i seguida per la tradicional ofrena floral al monument al Comte Jaume. Hi ha prevista una ofrena d'unes 17 entitats que ja ens han confirmat la presència a l'ofrena i hi ha pendent unes 3 o 4 més. Crec que serà un any molt complet. Faran una sèrie de sardanes, però aquestes sardanes són només sardanes fetes de la comarca de la Noguera, és a dir, per músics de la comarca de la Noguera, i també hi haurà una sardana que serà de la Franja, perquè com bé sabeu el comtat d'Urgell també abarcava part de la Franja. Llavors la copla que intervindrà serà una copla que es diu Vent de Riella. Després, al vespre, tindrà lloc la Nit de la Cultura, en la qual s'entregarà el 33è Premi Comte Jaume d'Urgell, acompanyat enguany per l'entrega de 2 guardons més, un dels quals s'estrenarà per a l'ocasió. Aprofitarem per fer la Nit de la Cultura. Habitualment donem només els premis Comte Jaume d'Urgell i en aquest cas hem volgut agrupar 3 tipus de premis, que alguns són nous i els altres els donem en altres moments. Hi haurà els premis IRIAP amb les 2 categories, que és la part de llegendes i la part de composicions a ser interpretades per gent de l'Escola de Música, per tant adaptades des d'aquest punt de vista. Després hi haurà els ja famosos, per entendre'ns, Premis Jaume d'Urgell, que aquest any hi ha l'Associació de Publicacions en Llengua Catalana i després la Carla Simón com a directora. I després hi haurà uns premis a la trajectòria cultural, que són uns premis que instaurem nous i que aquest any, evidentment, hi haurà molta relació amb el món de la sardana. Esperem que sigui un tard de vespre molt complet en referència a la història i a la cultura d'aquí de Balaguer i del comtat d'Urgell. La jornada finalitzarà l'endemà a 2:15 del matí amb la trobada i recital poètic Pere III el Cerimoniós a càrrec de l'Associació d'Homes i Dones de Paratge de Lleida.